El Vall de Noms comença sempre a la capital de la Costa Daurada, però no pas al canvi de cromos. El Club Bàsquet Salou va ser el primer a lligar el tècnic Jesús Muñiz i és també qui inicia la ronda de renovacions d'efectius per la campanya vinent. Ni un ni dos, fins a sis jugadors de cop que oficialment continuaran al Milà, com a mínim fins a l'estiu del 2022. El base Gonzalo Baltà va debutar aquí a EVA, afrontarà la tercera temporada i és un dels grans descobriments dels últims anys. L'escorta Marc Morales no es mourà de casa, mitja vida de groc, també a divisions inferiors, i equilibra el bloc donant respir continu a la zona de creació del joc. L'alé Cisco Moreno, aterrat al 2019, s'ha fet gran a les ordres de Jesús Muñiz. En la mateixa posició hi ha Adrià Aragonès, de 20 anys, present i futur del Salou i del bàsquet de tota la demarcació. Per últim, Òscar Engomo aportarà veterania i màgia per dins i per fora. I CJ Barsdale serà el pivot estranger que tothom busca a l'estiu i que Salou gaudeix des de fa mitja dècada. Si el projecte funciona, per què canviar? Exacte, jo amb els clubs que he estat, quan el grup en té, ja tens feina feta. És com si comencessis ja doncs, una mica més endavant a la cursa. I nosaltres doncs, aquesta temporada ho hem demostrat, penso que hem fet molt bona feina, i estima que ens vam quedar a les portes, però està clar que les coses s'estaven fent bé. Llavors, val la pena continuar, esperem que s'hagin de canviar el mínim de coses possibles. Els del Tarragonès van quedar-se un sol triomf de classificar-se per la fase d'ascens a la LED Plata i confeccionen el quart projecte consecutiu d'EVA, sempre amb Muñiz com a màxim responsable. La continuïtat és potser la base del creixement sense aturada. És com si fos de casa des de fa molts anys. Jo penso que qualsevol jugador que ha entrat aquesta temporada o que entrarà aquesta, us nota, es nota el moment. Alguns dels efectius no renovats encara romanen fora del territori, en època de vacances. No hi ha pressa i molts d'ells, potser tots, seguiran a Salou. Aquesta és la intenció del club, que pretén incorporar almenys un exterior.